Bones, benvinguts a un nou episodi del podcast de Prauto Cupra. Jo sóc en Roger Mores i avui estem amb un artista emergent de la nostra ciutat, de Girona. I no solo dir-ho a les presentacions, però també un amic meu de tota la vida. Estem amb en Pol Bordes, què tal? Encantat, tio. Content d'estar aquí. Contents nosaltres i benvingut al podcast. Merci. Normalment m'agrada presentar una mica el convidat, però vull que m'ajudis una mica, perquè quan són artistes, són cantants, a mi em costa molt enquadrar la música que feu en un gènere, Sí. I suposo que et presentaràs tu millor de com ho faré jo. Bé, sí, jo faré el que pugui. Bé, jo estic fent... Bueno, jo vinc d'escoltar molt rap i d'escoltar molta música del que a dia d'avui es considera música urbana i suposo que el que més faig és això. Sí que en certa manera també faig fusió amb els diferents estils o subgèneres que treballen els meus productors, perquè al final també les influències que tenen ells tenen un impacte en la música que faig jo, però podríem dir que faig urbana. Al final urbana engloba tant que li pots donar nom a tot. Sí, música urbana i sobretot ara en l'últim treball, Aquesta vida és nostra, inclús experimentant amb sons nous i tal. Suposo que la gent que més et conegui, que t'estigui veient ara, serà sobretot per Aquesta vida és nostra i sobretot anant en concret la cançó Fia Flowers, que ha sigut una bomba, cor petit. Sí. La bomba de la teva carrera, no, de moment? Sí, no, de moment... O sigui, era una cançó que jo, en certa manera, ja... Al fer-la amb ells ja saps que tindrà molta més visibilitat que la resta. Ja ho notaves, no? Bueno, sí, el simple fet de fer-ho amb aquesta penya ja sí. saps que de rebot tindrà més, o sigui, sonarà més, però també vam fer com... El tema en si vam buscar que fos més enganxifós ja, per si al fer-lo amb ells. Sí, és d'aquells que a mesura que el vas fent dius, vale, això serà un pal, que dieu vosaltres. Un palo. Un palo. Agrair-te que estiguis aquí perquè en una setmana te'n vas a Nàpols, que a mi em va sorprendre quan m'ho vas dir. No ens hem de preocupar per el futur de la teva carrera, que a Nàpols s'acabi la música ni res, no? No pas. De fet, me'n vaig, però he deixat... O sigui, porto com 2 mesos bastant malalt a l'estudi, fent molta música per deixar coses preparades i han sortit coses guais. I allà faràs coses? Allà sí puc faré coses. Jo m'emporto a l'estudi i si trobo... Sí, estaré fent coses jo segur, però dic que si puc, vull mirar de currar empenya d'allà, aviam si trobo gent, etc. Clar, és el que anava a dir, allà la música urbana i sobretot el trap, a Itàlia està molt... El trap és el top 1, sí. També he estat investigant, perquè o sigui, a Nàpols parlen napolità. Sí, parlen italià, però parlen napolità, és com aquí, que parlen català. I he estat investigant raperos napolitans i està bastant guapo. No s'entén res, o sigui, costa molt més que l'italià, però bueno, és xulo. Clar, i també està guai per la idea que tu fas música en català, que podries també fer-la en castellà o inclús en anglès, que és la sort que tenim aquí, que parlem diferents idiomes, però tu estàs molt enquadrat en el català, també tenir artistes que estiguin enquadrats amb el napolità allà és la mateixa idea. Jo vull preguntar-te, Pol, perquè jo et conec de tota la vida, però no hi era en aquest moment vital en el que vas decidir començar a fer música. Com va anar això? Doncs van començar a l'Insti amb en Gerard Madrenes, en Lil Jerry, amb en Caste, amb en Moll, i teníem un col·lectiu que es deia Le Terrier, que fèiem temes de merda. Bueno, estaven bé. Estaven bé. No, però ara els escolto els meus i dic, vaja, però bueno... Sí, no, jo m'escolto la primera entrevista que vaig fer al podcast i m'agrada menys que la que està fent ara. Exacte. No, hi ha temes que estan guapos, sobretot els que no són meus. Vale. I res, vam començar a fer música perquè estava guapo i ens agradava. De fet, vam començar improvisant. O sigui, ens vam encartar a fer música perquè improvisàvem molt i a conseqüència vam veure que hi havia freestylers que feien música, veies en Duki el primer tema, Novendo Trap, es deia, no? Sí. Tota la pesca, i en Gerard es va comprar un estudi, em vaig comprar un estudi, crec, com el mateix mes, de 100 euros, i vam començar a fer tonteries. Comprar un estudi, què vol dir? Comprar lo mínim i lo just i necessari per gravar-te. Una targeta de so, un micròfon i et craqueges un programa. Ja està. I fas el que pots i aprens. I també per ubicar la gent, que nosaltres ens entenem molt perquè tu saps que jo sé el que és el freestyle i bueno, tu ho saps perquè has començat fent això, però el freestyle és
poseu bases de rap, trap o el gènere que sigui i improviseu les lletres, no és res que tingueu escrit ni... Exacte. Aquesta va ser la manera de començar i aleshores també jo crec que... Bueno, o sigui, va ser com començar a fer música també partint d'aquests estils, o sigui, no vam començar a fer música R&B o sigui, veníem del hip-hop, d'escoltar rap, dels referents que tenien també aquests raperos i la música que feia al principi sí que també jo crec que era més rapejada. Ara, doncs això, he anat experimentant, també he passat com per etapes en les que en directe portava una banda i aleshores vaig començar a fer música que era com més rock, sempre passant per sons electrònics, etc. Però no sé, ara he tornat una mica també a rapejar més. Ara la pregunta que et faré ara és tirant de memòria de quan anàvem junts al col·le, però si no m'equivoco el teu pare cantava òpera, no? Sí, el meu pare és cantant, ara està al Liceu, al cor del Liceu, és baix baríton, i res, ell s'ha dedicat tota la vida a això. Tu creus que té alguna influència que ell fos cantant d'òpera que tu hagis volgut tenir a la teva carrera com a cantant? Jo crec que no. Vale. Perquè són dos mons totalment diferents i ell tampoc no entén gaire res que faig. Li fa gràcia... Mira, l'altre dia estàvem a un bar... Mira, el meu pare i la meva mare estan separats, però l'altre dia ens vam fer un dinar junts perquè jo marxo i tal, i per trobar-nos. I estava al puto bar i va sonar Cor Petit. Sí. I el meu pare pensava... O sigui, això que reafirma una mica el fet de que estigui tantes hores fent aquestes coses, saps? Perquè ell tampoc entén. Li dic, vaig a l'estudi, i diu, i això qui ho paga? Saps? Clar, lo típic que els pares no entenen per què inverteixes tantes hores i tal, i tu que anéssiu a un bar o un restaurant i sonés la teva cançó, és com, vale, papa, ja s'entén que jo inverteixi tantes hores perquè m'estàs escoltant a... Sí, una mica. Tunnel vision. I és algú que li vas explicar des del primer moment que començaràs a fer música i tal, o és d'aquelles coses que mantens amagades de la família fins que no estàs com orgullós del resultat o fins que ja no ho pots amagar més? És que de fet el programa jo el tinc perquè se'l va comprar ell. Ah, vale. Jo treballo amb Logic i ell es va comprar el Logic farà com 8 anys. I de fet em va comprar ell l'estudi. Però perquè va veure com, no sé, que feia tonteries i això sí que va fomentar que ho fes. Que després hi dediqués tant temps i tants calés, no crec que li hagi fet gràcia fins que les coses funcionin, però bueno, ja funcionaran, no? Jo vull preguntar-te, perquè clar, jo segueixo la teva carrera des del principi perquè ens coneixem des de fa temps i a més has fet molta promoció via WhatsApp, via xarxes socials, o sigui, és una... Pesau. Bueno, és una cosa que has posat molt d'esforç. I a mi una cosa que m'ha sorprès sempre és que té molta qualitat tot el teu producte des del primer moment, o sigui, els videoclips, tot i no ser un artista que estigui, o sigui, que sigui superfamós i tingui molts recursos, els videoclips són increïbles, el so també és increïble per ser un artista encara emergent, i a més és una cosa que em sorprèn, perquè normalment quan un artista comença té com un so més brut, uns videoclips més caseros, i en canvi tu no. O sigui, tu sembla que siguis ja un dels de Figaflaues, quasi, en quant a qualitat. Sí. Jo soc molt crític amb mi mateix i també treballo amb gent que mola molt. Jo tinc la gran sort que he muntat un equip que mola molt i la gent amb la que curro en sap molt, que també crec que és una eina que s'ha de saber... O sigui, s'ha de saber escollir amb qui treballa. Sí. Però de veritat que... O sigui, el tema videoclips, sobretot de l'àlbum, jo he estudiat audiovisuals i sempre m'agrada implicar-me en el procés, aleshores també li dono com molt de pes a això. Hi ha gent que no fa videoclips, perquè en el fons no, a nivell de retorn econòmic no té cap mena de sentit. O sigui, és simplement per mi és com un regal per mi mateix i una manera d'anar construint les peces del puzzle. Inclús de practicar lo teu, no? Entenc? També. O sigui, de fet, el meu currículum de l'altre també ho poso, que faig això. Vale. I a nivell de so, doncs el mateix, la gent amb la que he currat sempre superguai i no sé, sempre he tingut com aquesta voluntat de fer-ho que és el millor possible. Bueno, des de que vaig fer com un canvi de xip en un moment, de fet va ser el primer com videoclip gros, hi ha una espècie d'EP que tinc que és de 2 temes, que es diu Mitjanit, feia Plorant i Dissabte, i allà vam fer un videoclip, vam fer com una espècie de curt, no som nosaltres els protagonistes, i té una coherència el primer tema amb el segon, el vídeo segueix. Des d'aquell dia va ser com focus. I no sé. Has parlat també del retorn econòmic, que la gent no fa videoclips perquè no hi ha retorn econòmic. Entenc que tu tampoc, no? Però és una cosa que
que tu vols fer-ho bé i tant és que no hi hagi retorn Sí. econòmic. O sigui, la pasta que m'he deixat en els vídeos no em tornarà mai, bueno, o més endavant, però no serà pas per aquests vídeos. Sí. No funciona. Si no et paguen suficient en relació al que gastes. Però per mi sí que és això com una manera de donar-li un valor afegit al projecte, que potser afiances gent que t'està escoltant o t'està descobrint, o si veu un vídeo que està tot bé guapo, diu, doncs aquí m'hi quedo, saps? I és com petites accions que li van donant valor a un projecte. A mi personalment m'agrada molt quan veig això d'altres artistes, no sé, referents com A$AP Rocky, no crec que els videoclips li surtin a compte, però perquè ja és conegut, saps? Però tota aquesta... construir aquest imaginari i... no sé, és com un joc, és una manera també de distreure't de la resta de coses. Clar, i també que retorn econòmic directe no, però indirecte poder ser perquè et contracten per bolos, a festes majors o el que sigui, també pensant que en Pol Bordes és una figura sèria, perquè tot el producte és sèrio, no només la música com a tal, no? Sí, també. I que, en certa manera, potser no a nivell de quan reps pel vídeo, però sí que vas, o sigui, per generar peces audiovisuals, per després fer promoció de les coses, això sí que ho tens. Saps? Sí. Però o sigui, a dia d'avui hi ha gent que ja enfoca gravar coses com més directament per les xarxes en concret, per poder penjar posts, reels, etc. A mi m'agrada, doncs, probablement perquè ho he estudiat i per la gent amb la que m'ajunto, doncs, mirar de fer peces audiovisuals com amb un cara i ulls. I, per exemple, amb Cor Petit o qualsevol de les cançons, sobretot de l'últim treball aquest que has fet, d'Aquesta vida és nostra, tu fas això de pensar la cançó en què tingui una part de ballable a TikTok? Vale. No. Sí que hi ha cançons que dius, aquesta, o sigui, quan l'estàs encarant, dius, això pot tirar més cap a una cosa que sigui més enganxosa, doncs pots prendre aquesta decisió, però no dic, vaig a fer una part que sigui després representable en un ball de TikTok. Què va? O sigui, és que a mi em fa mandra fer TikToks, ho faig perquè s'ha de fer i apreto per xarxes perquè s'ha de fer, però és el que et dic, o sigui... No sé, de fet a l'estudi és bastant... O sigui, m'han de parar els peus els productors a mi, de que jo m'enrebasso amb les lletres, o sigui, vull fer coses massa complicades, chill, calma't. Ara anem al procés creatiu, però dius que no se't dona bé això de fer coses per xarxes i tal, però jo, a part de la qualitat quant al producte, una cosa que també he valorat molt de tu des del principi és que, tot i no ser un cantant superfamós des del principi, perquè és impossible, tu sempre ja t'has cregut una mica la pel·li de soc artista i haig de fer les coses com un artista i per com et mous a xarxes i tot, sempre t'has comportat com un artista, no el típic de faig música però realment no soc artista fins que tingui números. Sí. O sigui que t'has sabut creure la pel·li de ser artista. Sí. Jo crec que, o sigui, també miro enrere, si jo entro, com es diu, bueno, les coses arxivades o d'històries antigues, també veus que penjava coses que no tenien res a veure fa temps, però és el que et dic, hi va haver com un impàs en el que vaig dir, doncs, aquest conte serà per això. I sí, ja no només a nivell musical, sinó també m'agrada com fer composicions amb les coses que penjo, no sé, o sigui... No sé. Bueno, però està molt ben pensada la idea i el producte està guai, sobretot a xarxes, o sigui, per exemple, amb Cor Petit, tots sabíem que existia Cor Petit encara que no haguéssim entrat a Spotify o YouTube, perquè la tornada l'havíem escoltat tots en alguns reels o el que fos. Ara vull fer-te una pregunta que ja has començat a explicar i potser no és tan interessant pel públic, però a mi m'agrada molt fer aquest tipus de preguntes, així que la faré. I vull saber com és el teu procés creatiu a l'hora de crear les cançons. O sigui, ets de les persones que escriu a casa escoltant la base, de les persones que crea amb el productor fent la base en el mateix estudi... He passat per moltes maneres de treballar i jo crec que també regeix bastant el productor amb el que treballi. Perquè com que jo no tinc un sol productor, no sol treballar sempre amb el mateix productor, no m'he acostumat a treballar d'una sola manera. O sigui, hi ha productors que treballen molt millor si ells fan primer feina a casa i després t'ho envien i tu escrius a casa o ja tens coses i les proves. Hi ha altres productors amb els quals m'agrada treballar des de zero i fer-ho tot des de zero, i si tinc idees o coses que tenia apuntades doncs
les capto i miro d'enganxar-les. N'hi ha d'altres que sí que, si hi ha algun tema, per exemple, l'outro del meu àlbum sí que la vaig escriure tota, mentre currava a l'estiu de fa 2 anys i l'estiu d'aquest any mateix, o sigui l'anterior. De què estaves currant? Estava de cambrer, avorrit. De cambrer, vale. Vaig fotre, no sé. O sigui, t'estan dient un Nesti, una Coca-Cola i tal, i tu sí, i anaves apuntant coses... No, perquè hi havia molt poca penya Vale. i em moria de fàstic i em posava beats i feia free. Jo sol estava com un baret, em tancava i feia free amb un micro i no entrava la penya. I escrivia molt i vaig dir, pues, això estaria guapo per la intro d'un àlbum. I després vaig començar a fer l'àlbum. I vaig dir, està més guapo per l'outro. I vaig com anar purgant, que em molava, purganc. I això. O sigui, aquesta cançó, per exemple, en si sí que la vaig com escriure tot abans i després la vaig com adaptar una mica respecte a l'instrumental que vam fer a posteriori. És el que et dic, no tinc un mètode concret, però el que més m'agrada de tots és tot des de zero amb el productor, si pot ser. I quan és tot de zero amb el productor, tu que també comences des del freestyle, jo he vist molts artistes que expliquen a entrevistes i tal, que hi ha vegades que van sense res, es posen amb la base que hagi fet el productor o el que sigui, es posen a l'estudi i comencen a crear ja directament rapejant o cantant sobre la base, improvisant, o sigui, que ni es paren a escriure. Sí. Tu ho fas o ho has fet alguna vegada això o no ets d'aquests? O sigui, a mi a part que mentre estem fent el beat m'agrada tenir part del pes en les decisions que es prenen, fer propostes, canvis, etc. Sí, m'agrada que sigui col·lateral, que el que jo faci, si a algú no li agrada el producte, em digui això és una merda i viceversa. I tinc la sort de tenir confiança en la gent que corre de poder-nos-ho dir. I després quan em poso... O sigui, jo faig free sobretot per treure melodies o ritmes o cadències. I a vegades surten frases que estan guapes i després les enllaces, però normalment faig free i a conseqüència doncs, m'inspiro en com faig la lletra, paro, escric la lletra en relació a la melodia que tinc i miro d'empastar-ho. Però hi ha gent que, a Lil Jerry, hi ha temes que ell m'ha explicat que grava frase per frase el que li surt, o sigui, ho grava i si és allò, i després se'n va a la següent i ho grava... Clar, o sigui que grava 5 segons la frase, ho para... Exacte. Vale. I si no li agrada ho borra, i és com... I va construint així, tac, jo no, jo he d'anar... O sigui, jo primer com miro de construir una mica l'ordre i després ja miro de... De cara al directe és millor com ho fas tu, no? Perquè si graves com frase a frase, realment no saps si ho pots cantar tot seguit amb les respiracions i tal. Hi ha coses que es solapen, sí, exacte. Sí, de cada directe és millor això. A mi també m'agrada intentar, quan gravo, tot i que els productors et diuen para ja, estem perdent el temps, intentes fer com les preses senceres. O sigui, tu pots, al final un programa d'ordinador, saps? Vull dir, pots tallar una cosa i ajuntar-ne dos que sonen bé. Però dic, no, jo vull fer aquestes dues coses bé juntes. I si ja aconsegueixo fer-ho aquí, voldrà dir que després podré fer-ho en directe bé, saps? Sí. No sé. Anem a parlar dels directes. Quins són els llocs més grans que has cantat? Jo t'he vist, per exemple, cantant al Cruïlla, després a les festes d'aquí a Girona, a Barraques, suposo que també devia ser molt especial per tu. Un parell o tres de llocs que diguis... Els llocs més grossos amb els Figaflaues. Al Cruïlla, com ja has dit, havia d'anar al Canet, al final no hi vaig anar. Aquí a Girona, crec que, o sigui, a Barraques va ser el lloc com més penya hi havia mai, crec que hi havia entre 30 i 40.000 persones, o alguna cosa així. El dia de Figaflaues? El seu dia. Sí, perquè el teu dia va ploure, va ser un desastre allò, eh? Sí, però encara estic content de la penya que hi havia. Sí, i quan vas sortir tu ja no plovia i tal. Exacte. Sí, sobretot amb els Figaflaues, o sigui, els llocs grossos amb els Figaflaues, les presentacions del seu àlbum a la Mirona i a l'Apolo, etc. I després meu propi, doncs també he cantat a l'Apolo, on vaig cantar amb els Figaflaues, vaig fer un showcase l'any passat, a l'auditori d'aquí de la Mercè, a la Mirona, a la Peque, a la Grossa no, a Barraques d'aquí a Girona, que em va molar molt cantar-hi, com si aquest any també m'hi volen. Tampoc a llocs molt grossos, sobretot a festivals que potser tenen més nom, però tens com sala petita. Jo vull preguntar-te si tu t'agrada més, perquè has fet concerts sols teus, o sigui que no fossin ni festivals ni festes majors i tal, si t'agrada més
cantar a festes majors o festivals o fer un concert que la gent que vagi allà sigui per tu? Però entenc que si vas a festivals està guai perquè hi ha molt de públic, Sí. però també hi ha molt de públic que no sap qui ets o que no coneix les teves cançons, encara que sàpiga qui ets. A mi m'agrada més, evidentment, si és el meu bolo i estic presentant alguna cosa jo, perquè és com que la gent ja té una predisposició diferent. Però no és un bolo que et pugui portar tant. És un bolo com... Si hi ha la gent que vol venir és perquè t'escolta. Sí, ja no aconseguiràs públic nou. Exacte. O sigui, l'altre t'ho prens més com un challenge. Aviam qui pillo d'aquí, aviam qui li molo i aviam qui deixa la barra i ve davant de l'escenari. I l'altre és com, vaig a fer impecable el que sé fer. I aquí sóc el millor de tots, i punt. No sé. Clar, el bolo teu és aquí sóc el rockstar, sóc el duqui del concert i venen a escoltar-me a mi. Sí, bueno, sóc bastant proper, o sigui, de fet no callo gaire, parlo massa. Però vull dir que al final no em soc posar nerviós, perquè al final és que ningú sap tan bé el que he de fer com jo, saps? Si em poso nerviós més a nivell tècnic, com comença a fallar merdes, però no la gent en si no m'atabalo. Amb Fiaflaues tens dues cançons, si no m'equivoco. Sí. Però la que és més coneguda, ha sonat a la ràdio, sonava al restaurant l'altre dia quan vas anar amb els teus pares, és la de Cor Petit, que és el teu gran hit. Jo vull saber, primer, com s'arriba a fer aquesta col·laboració, o sigui, com enllaceu amb Fiaflaues, perquè al final també heu fet molts concerts junts ja, o sigui, com es fa aquesta amistat? Sí, és que amb els Fiaflaues vam xerrar abans que ells ho patessin. I a mi em molava molt el que feien abans que ho patessin. I vam dir de fer alguna cosa junts abans que ho patessin. I no acaba passant mai perquè ells estaven a Reus, jo estava entre Girona i Barna i volien treure l'àlbum, el primer, el de Joves Tendres, i no es va acabar donant la situació. Van rebentar-ho, ja es veia venir perquè és que era una hòstia, a mi m'encantaven, i al cap de bastant temps, doncs, quan estava fent l'àlbum vaig dir, tu, havíem dit això amb aquests, vaig a tirar... Vas anar a reclamar el que havíeu... Sí, aviam si els hi ve de gust. I em van dir 100% estem in i justament estàvem pensant de dir-te de fer un tema pel nostre àlbum, que és l'altre. Sí. I jo, doncs, joder, doncs súper. I això, primer vam anar a gravar la Colabo, la Mala Sang, amb En Compte, que vaig anar fins a Reus al seu estudi, i allà ens van conèixer físicament. O sigui, ja ens havíem conegut a alguna festa, a algun lloc, però no havíem parlat mai. No? Sí, no havíeu fet com l'amistat i... Sí. I allà doncs vam gravar aquest tema. O sigui, vam gravar com la primera idea, perquè després m'ho vaig gravar tot a casa. I després, doncs, l'altre tema doncs, va ser bastant diferent, perquè ells anaven tot aliats i vaig quedar jo amb el producte, que és l'Scott i DK, i vam fer el tema i vam muntar-lo perquè ells hi poguessin pujar-s'hi, saps? Era com... O sigui, la tornada i tot ho vam fer nosaltres. I després els hi vam rolar, els hi va molar, vam venir un dia a l'estudi i vam gravar tot. Si els hi vau posar fàcilitats perquè només haguessin de fer la seva part. Vam venir una sessió i es va fer. També un màquina, perquè o sigui, el primer que va treure va ser el primer que vam posar. Sí. I com et canvia a tu aquests dos temes, sobretot Cor Petit? No gaire. Ni personalment ni la teva carrera? No, sí. Personalment... Res, no? Sí, estic més orgullós d'altres temes que d'aquests, saps? A nivell de que sí, que em coneix més penya, doncs 100%, però a nivell laboral de que m'hagin sortit gaires oportunitats, encara no. O sigui, no m'ha sortit pas gaire... No m'han sortit bolos a conseqüència encara. És que és molt xungo. És un circuit i un cicle molt raro i... és xungo. Sí. Però, sobretot, sí, a nivell de coneixença, doncs al final aquest tema ha pirat 2 milions i alguna cosa té ara. I, joder, hi ha penya que et coneix, saps? I també sortir a cantar amb ells als bolos, doncs et va donant nom, etc. En el primer un dels primers episodis, no era el primer, vam tenir en Cesc Sant Salvador, un cantant català aquí, i també tenia una col·laboració amb un artista molt gran i que també era un dels seus referents, i que tenia molts més números que els que ell té normalment. I li vaig fer la pregunta de si li feia por com
no aconseguir pel seu compte mai fer un tema que et tornés a estar en quant a números, en aquests números i tornar a viure com tot el que passa quan tens un tema amb tants números. Ja. Si a mi no em fa por perquè m'agraden els temes que faig. Sí que es distorsiona la realitat de quan publiques una cosa després d'això, no té res a veure, és evident. O sigui, has fet un tema que està fent 15.000 repros al dia i de cop penges el següent i te l'escolta, o sigui, te l'escolta qui te l'escolta. I és com, sí que va ser, o sigui, aquest impàs va ser estrany, però ja me l'imaginava, aleshores tampoc era com... O sigui, jo he tret l'àlbum per mi no s'ha d'escoltar ni el Tato. Bé, jo l'he escoltat. Sí. No, però vull dir, en relació al... No, sí, comparat amb la cançó. Comparat amb aquest tema, saps? És com... Causa-conseqüència poca, envers això. Com que tampoc he guanyat molts seguidors a xarxes i tal, també crec que... Però bueno, va sumant. Va sumant. No tinc aquesta por. Jo crec que faré més coses que molin a tothom. Sí. I jo deia més inclús la frustració de cop treus aquesta cançó, t'acostumes, perquè acostumar-se a les coses bones és molt fàcil, això que dius, 15.000 reproduccions al dia i de cop treure ja el següent tema i dir doncs no és el mateix i ja sabies que no seria el mateix, però igual ha de frustrar. O sigui, a mi em passa quan trec una entrevista que va molt bé, la següent ja no va tan bé. Ja. Sí, o sigui, frustra. Però no m'hi he ratllat més del que toca. Vale. Gens. La música urbana en català ara està molt de moda, o sigui, a Catalunya potser és el que més s'escolta, abans hi havia més tipus catarres, xarango, més estils més cantats, però ara la música urbana està molt de moda a Catalunya. Això està bé per tu perquè la música que fas tu està de moda, però hi ha l'altra cara de la moneda, que és que tens molta competència i molta gent intentant fer el mateix que tu i arribar al mateix lloc que tu. Sí, però jo crec que ningú fa el que faig jo. Vale. Per què? Perquè es fa molt de merda. Es fa cosa que mola molt. O sigui, hi ha molta penya que és molt grossa, que m'agrada molt, però també hi ha com molta cosa camuflada que es fa veure que mola, que no mola. Pel meu gust. Que hi ha més... O sigui, hi ha més imatge que música i que rerefons. I que tothom parla una mica del mateix. O sigui, al final tothom parla del mateix, d'amor i de problemes. O sigui, això és així i la música és així. I després hi ha música... O sigui, a dia d'avui, la música que està funcionant no està polititzada, la meva música no ho és, bueno, ho és o no ho és, però al final sí perquè parlo de la meva manera de ser, de la meva moral, però no defenso una causa concreta vers un col·lectiu, defenso a mi mateix i la meva manera de pensar. Però a mi em falta com... O sigui, em falta que la gent sigui més diferent. Profunditat, no? Sí, i això que dius, o sigui, això que dèiem, jo faig els vídeos i no em menjo un rosco de lo que cobro. Però o sigui, vull projectes amb credibilitat, no sé, vull coses noves, vull coses que m'estimulin i hi ha com molta... Bueno, està passant que hi ha coses que funcionen, doncs hi ha gent que les vol replicar, és així. I jo també ho faig, 100%. Però, bé, no sé si m'entens. Sí, o sigui, com a titular queda molt guai el dir no hi ha ningú que faci el que faig jo perquè hi ha molta merda, però entenc que et refereixes a que hi ha molta gent que està buscant replicar una fórmula que funciona en la indústria i que no es ratlla tantes hores com tu, per exemple, en tenir un videoclip interessant, que tingui una intrahistòria més enllà de la cançó, músiques amb profunditat, perquè sí, és veritat que tu també cantes d'amor i desamor en algunes cançons, però són històries teves, o sigui, cantes la teva realitat. Sí, o sigui, a mi el que em ratlla és que tothom parli d'una tia catalana en tercera persona, per exemple, com el 50% de la música que es fa a dia d'avui, que, no sé, parla'm de l'Antonieta en concret, no em parlis de... O sigui, és com tot s'intenta fer com... O sigui, ja la Marina està morena i tots intenten buscar la seva Marina, no? Et refereixes? Sí, exacte. I que la seva Marina estigui morena també. Però bueno, no sé, al final que tothom faci el que vulgui. Sí. Però l'altra cosa és que a mi m'agradi o no. O sigui, jo tampoc crec que sigui un tema d'esforç ni que jo m'hi dediqui més hores, ni molt menys, en plan, no m'estic comparant amb ningú altre. Simplement és el que a mi m'aporta.
o sigui que hi ha gent que no fot una merda i em sembla increïble. Vull dir que trobo un tema que 6 mesos i és una merda i sona fatal, però em sembla increïble, saps? No, és un tema de que hi ha gent que és superdotada per aquestes coses, hi ha gent que s'ho curra un merder i després per mi hi ha com això, hi ha una massa de coses que em semblen que no m'agraden, però com a tot, no sé. S'entén la idea. Després, el cantar en català. Sense dir-ho destructivament. No, No, hi ha coses que m'agraden i hi ha coses que no. i que no crec que ningú s'hagi sentit ofès, i si algú s'ha sentit ofès serà perquè s'han identificat. Exacte, és perquè escoltes mala música. No, o cantants que si Clar. s'han ofès és que se senten identificats amb el que has dit tu. Així que no crec que ningú s'ofengui. També hi ha gent que té aquesta voluntat i punt. Sí, no? Encara que, o sigui... Igual que amb el menjar n'hi ha, amb la música també hi ha fast food. Intentar fer una cosa ràpida però que sigui per grans públics i consumir ràpid, que no... I que no és gens fàcil que funcioni. I que hi ha gent que també vol un dia seure al sofà i escoltar una música que no el ratlli gaire. O sigui, que no hagi ni de pensar ni reflexionar. 100%. I està molt guai, o per anar a una discoteca i ballar i no parar-te a mirar la lletra. Clar. O sigui, també està guai i han d'ocupar aquest espai també. I tant. Després, cantar en català. Podries cantar en 1000 idiomes que arribessin més lluny, però tu has tingut sempre molt clar que fos en català. Sí i no, o sigui, els meus primers temes eren en castellà. El meu primer tema és en castellà, perquè els meus referents eren castellans i tampoc tenia una consciència lingüística com tinc a dia d'avui, i crec que si puc fer en català, que és el que parlo, el que penso i els cercles amb els que em relaciono, i és d'on vinc, que no ho faré en castellà, que és una llengua que està implícit en que és contrària al desenvolupament de la nostra ara mateix, que ho faci jo, que sóc català, en castellà. He fet temes en castellà, no dic que no faci mai un tema en castellà, de fet tinc temes en què són meitat català, meitat en castellà, perquè les col·laboracions són, o sigui, l'altra persona és castellana i jo faig parts en castellà, me la bufa. El cas és que ara em sento així, ho faig així i és la meva llengua. I si faig altres coses, suposo que no seran en castellà, seran o en anglès o en italià, però no... Sí, no en una llengua bueno, no sé, ja sent... Sí, s'entén i la consciència lingüística i tal. I que també vaig veure ahir mirant comentaris i tal que us criticaven a la cançó Fia Flaues que fèieu servir castellanismes. Sí. Lo bo de ser catalans és que podem utilitzar el català i el castellà. Vull dir que són dues eines i per rimar també ens va bé, així que no... Aviam, jo intento sempre que, si dic barbarismes, intento no posar-los. Precisament com per aquesta consciència meva, però a vegades és com massa exagerat. I no, o forçat, o no sona bé, o el que sigui. Però... Sí, però després vaig pensar... O sigui, ets un pringat. Aquesta penya penso, ets un pringat, tio. És que en Rovelló li va comentar, i tu què collons has fet per la llengua, saps? Vull dir, tinc 2 paraules mal dites al tema, però tinc un tema que l'estàs escoltant 2 milions de persones, en català, saps? I és com això. I jo també al principi tenia com un cert rebuig més a la gent que estava com fent música en català i després la feia en castellà, i m'ha anat canviant la visió perquè també, o sigui, si també tenen un creixement però mantenen fer-ho en català, per exemple, la Muixca o la Julieta, que han cantat al Riverland. Tio, se'n van allà i canten el 70% dels temes en català, se'n van a, no sé, a Cádiz, no sé on és. Bueno, la Muixca va a per tot del món i canta en català, vull dir. Exacte. I això, no sé, al final és que tot un fot el que... Sí, i tenir les llengües com una eina i no com una barrera. Exacte. Jo crec que és la clau. A mi el que molesta és com es diu música catalana. Música en català, però música en català no és música catalana. Perquè música catalana què és? O sigui, no hi ha, o sigui, el subgènere de música urbana en català no és la música catalana, que es coneix com de tota la vida. Sí. És com si música espanyola. No sé, tens aquí en Diego 900 i en Zetangana, però també tens la Aitana. Sí, que va. És música espanyol, és música en espanyol. No sé. Sí, entenc el que vols dir, que... Es fot tot al mateix sac. Sí, exacte. I no convé. Després, una altra cosa que vull destacar, i després ja anem a l'última pregunta, és, per exemple, escoltes els cantants argentins i diuen en la casa està Argentina, on du aquí en l'espalda la bandera argentina,
I a mi una cosa que em mola de tu és que surts als bolos, als concerts, amb la camiseta del Girona, almenys els que jo he vist. Bueno, no tots, crec que a Barraques no ho recordo, però intentes... o sigui, se't nota aquest sentiment de pertinença a Girona. Sí. A veure, una mica populista, no t'enganyaré. Sí. Però, o sigui, ho he fet als bolos dels Figaflaus. Sí. Els meus bolos no ho he fet. Vale. Ho he fet com vaig al bolo dels Figaflaus, però surt el penjat de Girona. Sí. I que quedi clar, soc d'aquí i punt. I també és una samarreta que té molt color i crida molt l'atenció. I ho he fet només, o sigui, és populista totalment, però és com, pam, té més impacte. Bueno, i està guai també que el de Girona, la gent sàpiga que és el de Girona. Exacte. Sí, sí. A mi em sembla guai. El papa del rat de Girona. Bueno. Espero que tampoc s'hagi ofès ningú amb això. Què va? I ja per acabar, Pol, m'agrada sobretot acabar les entrevistes mirant de cara a futur i jugant una mica amb el que pugui passar sense saber-ho. I vull preguntar-te en 4 o 5 anys com et veus i on et veus. Que sàpiga la gent que tens el bitllet d'anar de Nàpols però no el de tornada, així que potser és a Nàpols o vés a saber on. Si a Nàpols me'n vaig una temporada curta simplement per descobrir coses i veure què passa. Però jo, en plan, segueixo fent música, seguiré fent música, la publiqui o no, si ja he entrat en aquesta dinàmica i m'encanta i com quasi tota la meva vida s'envolta envers això, sigui pel món audiovisual, sigui per la gent amb la que m'envolto, sigui perquè vaig a concerts, sigui pel freestyle. No sé, és el que més m'emplena de tot. D'aquí 5 anys no en tinc ni idea de què passarà. És que no sé què vull fer, per això me'n vaig, saps? Sí. I també és com, personalment, és com, el que sí que és frustrant és dedicar tantes hores o tant temps o tanta il·lusió o tants calés i no poder, evidentment, no poder dedicar-t'hi, saps? Ni dedicar-t'hi ni arribar-hi, o sigui... Tenir vida d'artista, no? O sigui, que amb tot el que hi dediques poder tenir una vida completa d'artista, no? Bueno, si generar diners per poder fer més coses, tampoc és com, no vull comprar-me una casa de música, però... No em refereixo a tenir els luxes d'un artista, sinó al fet de poder despertar-te i que la teva única preocupació sigui la següent cançó. Exacte. Però bueno, això és molt utòpic i fer un català, sí, és un circuit molt petit, té uns límits. Vull dir, els que estan a dalt de tot també els hi dura el que els hi dura, saps? Vull dir, al final faig això, m'agrada, conec gent, treballo, ara estic cantant, potser en un altre moment estaré al darrere i estaré escrivint lletres, estaré composant, estaré fent idees, això també m'agrada. Jo de moment seguiré igual, seguiré saco, publicant coses i, no sé, tinc temes que molen molt que han de sortir i d'aquí 5 anys no en tinc ni idea, tio. La meva resposta és aquesta. Bé, doncs, en tot cas no en tens ni idea, però d'aquí 5 anys tornem I tu com et veus d'aquí 5 anys? Doncs jo, en la teva línia, no en tinc ni idea. Espero que gaudint com gaudeixo fins ara del que faig, i segur que sí, però no sé ni on, ni fent què, ni de quina manera, així que estic en la teva línia. No m'ho fan mai, això de preguntar-m'ho a mi. És més difícil del que pensava, aquesta pregunta. Però bueno, espero que d'aquí 5 anys tornem a fer l'entrevista i això que has dit que és tan utòpic ho hagis aconseguit, o almenys estiguis a mig camí, o almenys un pas endavant de com estàs ara, que estic segur que així serà. Moltes gràcies, Pol, per haver vingut i ha sigut un plaer. Un plaer. Adéu.